Les primeres setmanes van ser una mica caòtiques, principalment perquè es van haver de repensar molts circuits. Al principi, Salut Internacional i Infeccions es va fer una mica de càrrec de les primeres valoracions d'aquests malalts, conjuntament amb les infermeres que estàvem al triatge i els administratius. Les urgències estan funcionant com sempre. El que sí, aquesta situació, aquesta nova situació que estem vivint, ens ha obligat a canviar organitzativament tota una sèrie de circuits en els quals ja estàvem habituats i, per tant, ens hem hagut de reinventar i rehabituar en aquests nous circuits. I després, l'altra cosa que també ens hem hagut d'adaptar és a la nova situació en quant a equips de seguretat. Aquí estem molt acostumats a treballar amb equip, metges, infermeres, auxiliars, camillers i això, i crec que en general ens hem sabut adaptar bé, sempre, no?, el que es diu que som una família i això, però és que realment passem tantes hores aquí i normalment ja en un ambient basal, habitual, ens passen tantes coses que jo crec que això sempre uneix i ara pues, crec que una mica més del que estem acostumats. L'ensenyança més remarcable és el bé que s'ha funcionat des del punt de vista del treball amb equip. I no vull deixar passar doncs, l'oportunitat per felicitar i sentir-me doncs, extremadament orgullós de tot el personal, de tot, i quan dic tot em refereixo a tots els estaments, metges, infermeres, administratius, auxiliars sanitaris, auxiliars clíniques, personal de neteja. En general, tot això, a part de tot l'esforç físic que implica, hi ha una part psicològica també molt important que crec que s'ha d'agrair a l'hospital que ens ha brindat a tots els professionals de psiquiatria i de psicologia i això per ajudar-nos, però bueno, crec que d'aquí en endavant, quan tot això acabi, crec que també és algú que s'haurà de tenir en compte perquè és un fet important i tot i que estem molt acostumats a viure de tot i el nostre dia a dia aquí hi ha moltes coses, és bastant complicat, crec que per la situació en la que estem, el confinament, el tipus de malalts, el deteriorament clínic superràpid, gent jove, gent gran i tot això, crec que és algo que s'haurà de tenir en compte per poder continuar i per poder fer una reflexió correcta de tot això que ens ha passat, tant a nivell professional, personal, com a institució.